Moltes gràcies, Cadena Ser, per convidar-me a estar aquí amb vosaltres. Un plaer compartir conversa amb vosaltres. Gràcies també als patrocinadors. M'agradaria fer un pacte abans d'arrencar. No? Jo puc explicar un PowerPoint, tenim 30-35 minuts, i puc estar als 30-35 minuts, una hora i mitja, vull dir que si em llenço no paro. Però sí que m'agradaria, ja que ens donen l'oportunitat, que tinguéssim una mínima conversa. Llavors jo us proposo 20-25 minuts i obrim el debat i em feu preguntes. Sí? Us sembla bé? Si no, jo tiro i us avorriré, eh? Vull dir que puc estar tot el dematí xerrant, eh? Que jo em dedico això, em dedico a un consultor, quan l'arrenqueu no el pareu, eh? Llavors, si us sembla, tirem per aquí, sí? M'agradaria compartir amb vosaltres 7 idees, 7 conceptes, 7 eixos. Des d'un punt de vista també molt pragmàtic i des d'un punt de vista també de, al final, jo lidero o dirigeixo una pime. I per tant, d'alguna manera també entenc o intento, no?, entendre al màxim, perquè a vegades no ens en sortim, eh? Tot i que les liderem no ens en sortim, quin és el territori de competitivitat i el territori d'acció d'una pime, no? A diferència del que seria una gran companyia. I quines oportunitats tenim com a pime? He intentat marcar-vos 7 eixos que ens siguin el més útils possible en aquesta configuració d'empreses que ens toca dirigir, que tenim, que hem liderat, que hem creat, o a les que estem treballant simplement. La primera idea que m'agradaria compartir amb vosaltres és al voltant del moment. Un dels eixos característics d'aquesta societat i d'aquesta economia digital és que no la podem encapsular només explicant o parlant de tecnologia, no podem parlar només d'internet. De la mateixa manera que no podem parlar d'una societat industrial parlant només d'energia o parlant només de les plantes productives. Quan estem mirant o quan estem intentant descobrir o entendre aquests fonaments d'entorn, ens ho hem de mirar com un conjunt de canvis socials, culturals, participatius, col·lectius en els que estem immersos. Per tant, la primera idea que m'agradaria compartir amb vosaltres és que quan estem analitzant el fenomen de lo digital i quan estem intentant liderar i desplegar projectes i processos de transformació digital a les nostres empreses, la tecnologia és un habilitador clau, és un facilitador clau. Però la tecnologia no explica el canvi que hem de fer. I una de les primeres també idees que vull compartir amb vosaltres és que encara veig molts projectes de transformació que passen per canviar l'ERP. I això està bé, i és imprescindible, i és necessari, però no estem donant resposta als reptes o a les oportunitats que ens ve d'aquest entorn digital, que és una colla de comportaments i una colla d'actituds, no?, i de formes de funcionar diferents de les que veníem o de les que teníem. I per tant, la transformació de qualsevol negoci té que estar molt apagada, té que estar molt mirant aquesta colla de transformacions i de canvis en el nostre entorn. M'agradaria destacar 3 coses. Hi ha molts elements que configuren aquesta societat i aquesta economia digital. La velocitat, la disrupció, aquests moments, no?, d'una certa incertesa, no? No sabem ben bé què és el que qualla, què són el que no és el que qualla, però m'agradaria destacar 3 coses. I que li poseu atenció, o almenys és la meva recomanació, 3 coses. Una, m'atreveré a batejar-la diferent, la ciberinseguretat. O sigui, jo crec que un dels eixos que ens genera aquest nou entorn són unes condicions de joc que ens requereix estar molt pendents de tots els elements vinculats a la seguretat de com ens movem en aquest entorn. Per tant, jo la batejo com a ciberinseguretat perquè realment hem d'estar atents a poder desplegar la nostra activitat en un entorn de la forma més segura possible. Per tant, jo crec que tots i cada un de nosaltres hem d'anar configurant, hem d'anar responent a aquests reptes d'entorn amb un d'aquests eixos. Insisteixo, la ciberseguretat no només es garanteix des de la tecnologia, sinó també es garanteix des d'un conjunt d'actituds, de comportaments, de com cuido la meva contrasenya, que giren més al voltant d'hàbits que no de la tecnologia que m'acompanya. Un segon element que m'agradaria destacar d'entorn, també molt genèric, i després anirem a lo concret, però molt genèric, gira al voltant de quines són les tecnologies que d'alguna manera estan generant nova frontera. Jo crec que hi ha una tecnologia clara que està emergint i que veurem com cristal·litza, que és tot el que gira al voltant del blockchain, que sabeu que és la tecnologia que hi ha darrere de totes les criptomonedes, de les digital currencies. Més enllà de l'especulació que genera una tecnologia amb capacitat disruptiva, que a més és algo històric a la història de, no?, un fenomen habitual a la història de l'economia, quan apareix una tecnologia amb capacitat emergent, sempre apareixen bolets, diguem-ne, que
generen elements, no? de risc, més enllà de si voleu, del foc d'encenalls al voltant de les digital currencies, no? d'aquestes monedes digitals, el que és interessant entendre també és com aquesta tecnologia té capacitat de transformació d'internet. Per tant, aquestes tecnologies emergents, una de les que s'han de seguir és aquestes. La segona tecnologia que és interessant seguir és tot el que gira al voltant d'aquest fenomen de l'IoTització. Què és això de l'IoT? Què és això de les dades vinculades a les coses, no? Aquesta internet de les coses. És aquesta evolució on realment el que estem fent és passar d'una internet basada en les relacions personals a una internet que estarà molt sustentada en com es combinen i en com es gestionen i en com es parlen les coses. Com es parla el semàfor amb el nostre cotxe, com es parla el dispositiu que tinc per controlar la meva salut amb el meu hospital o amb el meu metge. Aquesta interacció de les coses generarà una disrupció i està generant uns canvis en sectors molt específics. Salut, per exemple, és un claríssim. Aquests dos elements de frontera es combinen i es conjuguen amb un tercer, que és l'altre amb el que hem d'estar pendents, que és tot el que gira al voltant de la intel·ligència artificial. Són les tres, jo us diria que són les tres tecnologies que tenen una certa capacitat disruptiva i que estan marcant els ritmes d'entorn. El més interessant, de totes maneres, d'aquest entorn, i a nosaltres com a empresaris i com a responsables de pimes ens toca entendre bé, és, d'acord, hi ha una base d'entorn, hi ha una base tecnològica, però lo rellevant és com es comporten els nostres clients, com es comporten els nostres públics, com es comporta la gent a la que estem servint, no? El conjunt de persones, com interaccionen entre ells. Tant des d'un punt de vista, no? de consumidor final, com des d'un punt de vista de consumidor B2B, no? de com es comporten també les empreses quan compren. Les empreses quan compren, no compren les empreses, compren compradors, no? compren persones que tenen aquest encàrrec de fer compres més racionals, però aquestes persones estan inserides en un entorn d'economia digital. I en les seves pràctiques personals, no poder fer una traçabilitat bona del producte que han encarregat els sembla raríssim. No? Perquè, ostres, no? qualsevol de nosaltres, quan està fent qualsevol tipus de compra, té una traçabilitat bona d'aquella entrega. I, en canvi, quan entrem en el món de l'empresa, resulta que la traçabilitat és un caos, no? i no li resolem. Per tant, no hi ha tanta distància entre com ens comportem com a consumidors i com a clients finals, a com ens comportem quan som compradors, no? diguem-ne per encàrrec, no? i estem comprant per compte de l'empresa per la que treballem. Estar pendent d'aquests canvis, estar pendent d'aquests comportaments, d'aquest conjunt d'elements que configuren com ens relacionem amb els nostres clients, amb els nostres públics, és clau per transformar-nos digitalment. Insisteixo, la tecnologia és la palanca, és l'habilitador. És el que ens ho facilita. Però la clau és entendre què és el que necessita, què és el que està trobant a faltar, què és el que pot sorprendre en el nostre client. La font de les oportunitats, el motor de la innovació, el motor del creixement, el motor de l'evolució de les nostres empreses, no és la tecnologia. És aquesta colla, aquest conjunt d'hàbits i de comportaments i ser capaços d'atendre correctament aquest conjunt d'hàbits i de comportaments el que fa que la nostra empresa evolucioni. Per tant, el primer element, diguem-ne, que volia situar-vos i compartir amb vosaltres al voltant d'entorn és la tecnologia és l'habilitador, la tecnologia genera la infraestructura, però les oportunitats estan, si som capaços de capturar i d'identificar necessitats noves, comportaments diferents, hàbits, necessitats no satisfetes. És a dir, aquí hi ha eixos d'oportunitat que ens convé identificar correctament. Com us deia, aquestes oportunitats es generen a fora, i es generen mirant molt i estan molt a prop dels nostres clients. I es generen identificant quines són les friccions que estan percebent aquests clients, amb nosaltres o amb la competència. I s'identifiquen també veient i identificant què està fent la competència al voltant del nostre entorn. Ostres, com s'estan relacionant, com estan comunicant, com estan aprofitant al màxim l'estratègia de xarxes per posicionar-se, com estan creant marca, com estan buscant models, no? on poc friccionables, no? on a mi m'és igual. Tots nosaltres ens comportem d'una forma natural entre lo digital i lo físic. Encara ara, a moltes empreses veiem
una distinció entre el que seria l'estratègia normal i l'estratègia digital, com si fossin dos paradigmes completament diferents. Nosaltres com a usuaris no ens comportem de forma diferent en relació a un servei, en relació a un producte, en relació a una marca. Ens és igual si és presencial el servei que ens està oferint o si ens és digital. L'únic que volem és que sigui convenient. I la conveniència està molt relacionada amb els meus hàbits de mobilitat i de relació. No en si el servei està articulat al voltant d'un model presencial, d'un model analògic o d'un model digital. La colla d'oportunitats també giren al voltant de la generació de nous serveis i també giren al voltant de com sóc eficient generant aquests nous serveis. Un dels eixos que és molt interessant al voltant d'internet i que segurament, i de lo digital, que segurament ha evolucionat, massa vegades tenim com el prejuïci de que no tenim tamany per estar a internet, però no tenim volum per ocupar el territori digital. O sigui, ens enlluernem amb els grans jugadors d'internet pensant que aquest entorn, l'entorn digital, només és un entorn per grans jugadors, no? Que fan, no? Llançaments massius, fins i tot a vegades veiem, no? Moltes startups que també juguen aquesta carrera, no? Que capturen fons massius d'alguna manera per intentar atrapar oportunitats en mercats molt amplis, en mercats molt grans. Aquesta és una aproximació. Però una de les coses que genera aquest entorn digital, si seguim bé els nostres clients, si entenem bé els nostres usuaris, què estan fent amb el nostre servei, què estan fent amb el nostre producte, on són, com puc ser més convenient per ells, és que la tecnologia ens permet escalar solucions molt més a mida, molt més de proximitat. I en aquestes zones de nicho, en aquesta zona de tenir públics més petits, els que puc servir bé de proximitat, la tecnologia m'ajuda a això, em pot ajudar a això. I és una font d'oportunitat. No tinc per què jugar la partida dels big players. No tinc per què ser un Amazon, no tinc per què ser un Apple, perquè no ho seré. Ni tan sols quan sóc una gran empresa en un territori concret, sigui un banc o sigui una energètica o sigui el que sigui, segurament no tinc ni les capacitats per ser un big player o un gran jugador d'aquest estil. Sí? Doncs trobar el nicho, trobar l'espai, trobar com sóc convenient amb una colla, amb un segment, amb una colla d'usuaris concrets, amb un conjunt de persones a les que estic, per les que estic treballant, és una de les fonts d'identificació d'oportunitats. Un dels elements d'entorn que vull incorporar-vos en aquest moment és com s'identifica tot això, no? Com ens estem organitzant també des d'un punt de vista d'economia digital? A vegades tenim la idea o la sensació de que l'economia digital i que aquest entorn digital és un continu, no? En què, com que tenim accés a tot, ens és igual on estigui qualsevol tipus de servei, qualsevol tipus de pregunta, qualsevol tipus de servidor. No sabem ben bé qui ens està resolent els dubtes o les qüestions que tenim o qui ens està articulant les nostres relacions. Ens sembla que internet és un pati gran, global, i que només n'hi ha un. Un dels elements que també convé tenir en compte i que crec que també pot ser font d'oportunitat per les pimes, és que internet s'està començant a partir, per dir-ho així. Ja teníem clar que hi ha una internet occidental, si em permeteu dir-ho així, liderada per grans companyies de base, no?, vinculades, no?, i de base generades als Estats Units, alguna companyia europea que també intenta jugar la partida global, Spotify, alguna fintech com Klarna, que també intenta jugar en aquest joc, però bàsicament, no?, l'entorn del territori digital està liderat per aquestes companyies nord-americanes. Hi ha un altre internet, no?, que podríem dir la internet xinesa, no? Hi ha un altre entorn que per un tema de, no?, per un conjunt de regulacions i els que teníeu negocis, no?, moltes de les pimes d'aquest país per sort estan internacionalitzades i saben perfectament que han de dissenyar estratègies diferents quan estan a l'entorn xinès que quan estan a l'entorn occidental. Bé, un dels elements que també pot ser font d'oportunitat és que aquesta internet es anirà, jo diria que trossejant, per dir-ho així, no? Segurament la internet a Europa anirà evolucionant per elements regulatoris diferent dels models d'internet o de com estem jugant la partida amb els entorns dels Estats Units. Elements de regulació, s'està parlant d'un element regulatori de la Unió Europea que, per exemple, obligarà a que jo que utilitzo Telegram i tu que utilitzes WhatsApp ens puguem comunicar directament independentment del dispositiu.
No? I això és un canvi de paradigma fort. No? Obligarà segurament a trossejar part d'aquests grans players, d'aquests grans jugadors que ens donen, no?, aquesta infraestructura tecnològica sobre la que nosaltres cavalquem. I per tant està apareixent un tercer element. Si a més ho ves, ho vinculem, no?, a la situació actual, on les cadenes de subministrament globals estan molt complicades, on torna a haver-hi un debat al voltant de la producció en proximitat, l'ús de la tecnologia per a aquesta producció en proximitat sigui escalable i sigui factible, no?, a nivell de productivitat i a nivell de costos. Per aquí és un altre territori d'oportunitat on jo crec que sobretot les pimes de base industrial tenen possibilitats. Sí? Tercer element que us volia situar. Tot això del digital està molt bé i aquí ve un consultor, es fot el rotllo i vinga, tots en digital. Però la festa qui la paga? Perquè això costa calés. I ho sabeu, no? Ostres, digitalitzar-se, els processos de transformació digital, els plans digitals, són inversions. I aquestes inversions o tenen retorn o ens estem empobrint. Perquè al final, per fer el mateix, no?, gastant més, doncs les comptes surten ràpid. La recomanació és: no hauríeu d'arrencar cap procés, de cap pla digital, cap procés d'inversió digital, encara que hi hagi una subvenció al darrere, si no teniu clar quins són els objectius pel vostre negoci. No? Jo us he portat un exemple d'una pime, no?, que s'ha articulat al voltant de tres objectius. N'hi ha múltiples objectius. Ostres, un objectiu de creixement. Ostres, tot passa per créixer, Josep? No. Podria tenir un objectiu de decreixement i de defensa de determinats segments amb els que tinc més marge. I podria decidir que baixo de tamany però que vull capturar més EBITDA. Podria decidir això, si identifico bé els segments amb els que vull treballar. Podria definir una estratègia de creixement massiu on tot em val. O puc definir una estratègia de creixement on a més estic intentant que el mix de tipus de client i de tipus de servei que estic ofertant em canviï. I per tant estic focalitzant-me més cap a un tipus de públics i menys cap a uns altres. Si això no ho penso i a més això no ho enllaço amb oportunitats identificades, perquè estic veient que hi ha segments concrets, hi ha serveis específics vinculats a la meva activitat, ja sigui salut, ja sigui un entorn industrial, ja sigui qualsevol tipus d'àmbit en el que estigui. Si identifico segments, si identifico oportunitats, tinc que articular el meu pla digital, la meva estratègia digital, la meva estratègia de transformació, buscant aquests objectius. Insisteixo, si aquests objectius no els definim, no els configurem, no els treballem, el que farem serà invertir i generar despesa i generar una certa frustració, perquè dius, pues si ja he canviat l'ERP i tinc un CRM i tinc una web i no em passa res. Segurament no has pensat bé que aquella web tenia que estar orientada a un públic concret que no hi has pensat, que aquell CRM tenia que tenir unes característiques que no hi has pensat i que aquell ERP pues, tenia que tenir vinculades unes dades que no hi has pensat. Per tant, el primer element, no?, que m'agradaria recomanar-vos és: ostres, no feu res que no estigui associat als vostres objectius i no feu res que no configuri objectius de negoci. Sí? Des del punt de vista de... Vale, ja he entès l'entorn. Sí? Les set coses que us volia explicar avui. Ja he entès l'entorn. Ja sé, d'alguna manera, quines són les característiques i per on em vindrà això de lo digital, cap on està anant i cada vegada estic més posat. A més, ostres, controlo determinades eines i plataformes i determinades tecnologies. A més, ostres, estic veient el que fan els competidors o altres referents i m'agrada com s'està construint marca en aquest entorn, m'agrada com s'està capturant client aquest client, és a dir, aquest proveïdor, perdó, o aquest competidor. M'agrada com estic veient, no?, en el meu entorn competitiu i a més identifico oportunitats. I sóc capaç de concretar aquestes oportunitats amb objectius. Com ho activo això? Quatre palanques relativament fàcils, complexes de posar en marxa, però quatre palanques relativament fàcils. Cada vegada que activo, si hem quedat d'acord que el motor de la transformació, el motor de la digitalització està fora, no?, un dels eixos bàsics és com em relaciono correctament amb aquests de fora, què els explico, com els explico la meva marca, com els explico els meus serveis, on estan, com els vaig a buscar, no?, on... Un dels avantatges que tenim al voltant del fenomen de l'economia digital és que nosaltres solets ens enitxem
Ens enitxem. El consum que jo faig de continguts digitals és molt diferent, tenint a l'abast, no? El meu mur, per dir-ho així, no? Dels meus entorns socials digitals, és molt diferent del mur teu o del mur teu o del de l'altre. Cadascú s'enitxa, cadascú busca els conceptes que li agraden, els temes que els agraden. Per tant, estem deixant molt rastre, estem deixant moltes pistes de què ens agrada, de què ens fa sentir confortables, d'on ens sentim convenientment tractats. Per tant, entendre aquesta activació al voltant de com som notori, no? Com identifico espais de captació de clients, de nous clients potencials, com es comporten en aquests entorns, no? I com els emporto d'alguna manera cap al meu entorn, és un dels primers eixos. I així creem marca, i no estem parlant de coses que siguin radicalment cares. Jo us portava dos exemples molt xorra, i després en teniu a la taula rodona, en teniu algun més. Eura, jo crec que ha capturat molt bé un concepte i té un model de desenvolupament de negoci força convencional. No està fent un D2C, no? Un directe al consumidor a través de les xarxes, però ha capturat el concepte i està defensant molt bé aquest concepte de marca en aquest entorn digital. És el seu territori natural per capturar lovers, no? Per capturar fans fidels del moviment Eura. Sí? Aquest és un petit exemple d'una empresa que factura 15 milions. No estem parlant d'Apple. Podríem posar l'exemple d'Apple, però se'ns quedaria molt lluny. No? Eura, ve creixent bé i deu estar al voltant dels 15-16 milions. No? O DocFi, una startup nascuda al Papiol, no? El 2019, al voltant de, no? de models de subscripció de menjar, de pet food, no? Per gossos en aquest cas. Deu estar facturant 4 o 5 milions i van néixer el 2019, no? Amb un concepte xulo, atrevit, fresc, modern. No estem parlant, no? No estem parlant de Tesla, no? Que podríem parlar de Tesla i podríem parlar de Facebook i podríem parlar del metaverso i del Sumsum. Però estem parlant de com petites empreses, no? Ostres, són capaces d'aprofitar aquests canalets, d'aprofitar aquests entorns per posicionar-se i capturar el client. El segon element molt important al voltant de l'activació d'un pla digital, de qualsevol pla estratègic digital que tinguem, fixeu-vos que encara no hem parlat de tecnologia, és com genero aquesta omniexperiència. És el que us deia, com sóc convenient. Si per ser convenient pel meu client tinc que generar un entorn de relació presencial, el faig, no passa res. Si està tot hibridat, si digital i físic ja és un continu, no es diferencia. Aquesta conferència l'estem fent en físic aquí, es gravarà, tindrà vida durant, espero, no? Si la gent la vol mirar i no els avorrim molt, doncs aquesta conferència i aquesta xerrada d'avui i aquesta sessió d'avui tindrà continuïtat. I ens ha agradat molt trobar-nos en físic, però també hi haurà molta gent que, ostres, que la gaudirà doncs al futur, no? Al voltant dels continguts que es treballin aquí avui. Interessant també amb aquesta mateixa línia, ostres, com som capaços de generar nova proposta de valor, d'allò que fem que a més ens generi, ostres, nous serveis, no? Novetats que vagin sorprenent en aquests públics amb els que volem estar relacionats, amb els que volem estar aprenent. I tot això fer-ho, no? De forma molt eficient, molt escalable. I aquí sí que la tecnologia ens permet ser escalables. Vale? Cinquena idea que us volia compartir. I entrarem a les preguntes, eh? Vull dir que aneu preparant, jo no, si no seguiré jo, i de debò que serà molt avorrit. Cinquena idea que us volia compartir. Aquest és un món de dades. Qualsevol element que tu digitalitzes genera tot un fotiment de dades que són o poden ser gestionables. La conferència d'avui, la xerrada d'avui, la ponència d'avui, si no la digitalitzéssim, si quedés aquí i no hi hagués cap filmació, tindríem una mètrica al voltant de l'assistència i prou. Quan agafem aquesta el d'avui, el que està passant avui, ho digitalitzem i farem podcasts i tallem en 3 minuts intervencions i ho viralitzem, allò té una vida i té un conjunt de dades darrere. I podem saber quins públics, quins interessos, on ha funcionat més, quina part del ponent ha funcionat més. No? En Jordi Finat, si el director em dirà, ostres, Josep, la teva ponència no ha corregut gens, tio, no et convidaré mai més. No? Em pot mesurar. Mentre que ara no sabem si la meva ponència o la meva estona funcionarà millor que la taula rodona. Però en canvi ara el Jordi té un element de gestió de dir, ostres, el Josep no el convidaré més. I en canvi faré més taules rodones. O al revés, hòstia, tinc que buscar diversos Joseps perquè la taula rodona no ha funcionat. No? Puc mesurar.
Hi ha una mesura molt senzilla, però és que a més a l'entorn al que anem, vale, és un entorn d'hipersegmentació. Si estem dient que les oportunitats estan en els nichos, en la personalització, en comportaments. Aquest és l'exemple d'una segmentació d'una empresa que té uns 7.000 clients, vale, i que factura uns 6 o 7, mil, o 7 milions d'euros. No estem parlant de la segmentació que té el Banc Sabadell, que segur que és magnífica, no? I del, sembla que té un equip de 70 o 80 persones vinculades al data, liderades pel Pierpaolo Rossi, no? Un equip espectacular de dades i d'intel·ligència de dades. No estem parlant d'això. Estem parlant d'una empresa que té simplement l'estructura i la informació dels seus clients ben endreçada i que és capaç d'identificar, hòstia, tinc una colla de clients que no hauria de perdre, tinc una colla de clients que hauria de capturar i tinc que començar a fer un conjunt d'accions. Aquest és un primer nivell de dades. Però és que si entrem en un segon eix vital en aquest moment, que és la servitització, se'ns genera tota una altra colla de dades. No parlaré molt de servitització perquè a la taula rodona teniu els fundadors d'aquest bitxo, que jo crec que li heu de treure el suc, vale? I que són justament una plataforma que ajuda a endreçar, no? Marketplace, que ajuda a endreçar models de subscripció i d'alguna manera de servitització de productes i de no possessió, que és una altra de les característiques. Els de Simpler us ho explicaran millor. Però sí que m'agradaria compartir amb vosaltres un altre exemple d'una pime, en aquest cas una cooperativa vinculada a Petitona, vinculada a Grupo Mondragón, una facturació també de les magnituds que estem dient, amb un equip amb més o menys també d'aquestes dimensions com les que estem parlant, vale? I que sí que són capaços de passar o de generar una proposta de valor basada en dades, basada en intel·ligència vinculada en els dispositius i en els components que venen fabricant amb èxit des de fa 30 o 40 anys i que són capaços de passar de vendre vàlvules a vendre ecosistemes i entorns de Passive House, no? I intentar competir amb els grans monstruos mundials, no? En aquest context. I aquesta és la partida de la servitització. Aquí és ja també un espai d'oportunitat per les pimes. No? I això genera, no? Aquesta servitització ens torna a generar una altra onada de dades espectacular. Dades i servitització són les dues variables clau. I deixeu-me que acabi amb dos elements. Tot això es fa perquè tenim uns facilitadors, és a dir, tenim uns elements que posem en joc. Un, la tecnologia, n'hem parlat, i després en parlarem més, i a més ara tenim l'oportunitat amb els fons europeus d'intentar, diguem-ne, atrapar de forma sostenible amb subvencions la tecnologia que necessitem per l'assoliment dels nostres objectius. No compreu tecnologia per comprar-la, compreu la tecnologia que necessiteu per l'assoliment dels vostres objectius. N'hi ha molta, n'hi ha abundant, i a més, no? Durant els propers 2 anys ens la posaran al nostre servei. Però hi ha un altre element que també necessiteu, que és aquest canvi de mindset cultural. I a més, no només des d'un punt de vista de l'actitud, sinó també de l'aptitud. I tornem al mateix, hi ha profusió de continguts. I només us deixo un exemple, no? Que és la web del Hub Empreses del Banc Sabadell, que ja que patrocinen farem una miqueta més de publicitat. Vale? Jo us recomano que la visiteu, hi ha podcasts interessantíssims per saber com em posiciono, què és, no? Què és una estratègia, què és un SEM i un SEO, com puc millorar la usabilitat d'una web, és a dir, petites recomanacions que us poden ajudar, no? A fer millors els vostres negocis. Per tant, deixem que acabi amb aquestes 7 idees. El moment en el que estem, les oportunitats que es poden trobar en aquest moment, els objectius, el més important, com puc activar, tot passa per les dades, servitització intensa de qualsevol element productiu, sí? I els facilitadors al voltant d'aquests eixos. I amb això jo ja estic. Si no hi ha preguntes, arrenco de nou, eh? Va. No m'ha de fer que me la faci jo a mi mateix, que seria molt lleig. Què? Ningú s'atreveix? O no m'heu entès? O no us ha agradat? O heu entès tot? Vinga, Jordi. Hem parlat de... Realment, per fer aquest canvi, n'hi ha prou amb ser autodidacte i aprendre aviam per on t'haig de tirar, o necessito, sí o sí, un guia, un consultor, una empresa externa
Lluny dels consultors. Lluny dels consultors, no. Quin ha de ser el camí? Jo crec que hi ha un tema de tamany. Jo crec que amb una microempresa, amb una empresa petita, jo crec que, com tota la vida, tu has de ser, no?, la persona que ho lidera, que ho porta, que ho ha fundat, el que ha d'estar és allò, no?, amb una visió molt oberta del que està passant. Jo diria, no només així, sinó 360, no? Anar collint tot allò que li és útil, perquè a més el negoci se'l coneix, el té apamat. La distància entre el que una persona amb un micronegoci, no?, pensa i executa és molt curta, que és un dels eixos claus de l'element digital. I els consultors són útils quan l'entorn és més gran, més complex, la transmissió d'alguna manera de la forma de fer i de les operacions és més complexa. Hi ha molta més gent a la que posar en ordre, no?, i a la que alinear al voltant d'uns objectius, però amb una microempresa jo crec que hi ha molts elements en l'entorn com perquè per models d'autosuficiència, d'autoaprenentatge, se'n poden sortir. Jo crec que hi ha un altre segon nivell, que són empreses, doncs això, no?, hi ha mitjanes, amb 50 treballadors, amb 80 treballadors, amb 100 treballadors. Tenim la sort que aquest és un país de pimes, hi ha moltes pimes que ja serien mitjanes, no?, molt internacionalitzades, a vegades poden tenir necessitats d'entendre bé un mercat concret, uns usos concrets, i una petita aproximació més, ostres, de què és el que puc fer, encara que després jo ja m'ho activi, no? Més un, nosaltres a vegades parlem de lògica de consult training, no?, de dir, ostres, fes-me una miqueta el concepte i entrenem amb l'equip i jo llavors ja tiro, perquè la clau d'aquests elements és que els propis equips siguin capaços de desplegar-ho, no? On moltes vegades també es necessita ajut és amb el tema tecnològic, no? I a vegades hi ha tecnologies que a l'empresa no sabem fer anar i no passa només per la formació, no?, sinó que sí que necessitem a lo millor la crida d'algun expert concret. Acostuma a passar, per exemple, quan desplego temes de més vinculats al màrqueting digital. Sota el paraigua de màrqueting digital i de les activitats que fa una agència digital, pues ho simplifiquem molt, però és que sota poden haver-hi 40 o 50 oficis. Per dir-ho així, això és impossible de tenir en una pime o una empresa mitjana, no? I moltes vegades t'has de recolzar, no?, amb aquests equips que des de fora t'ajuden, doncs, a dissenyar una bona campanya, que el teu SEM o el teu CEO sigui endreçat, que el que estàs fent d'accions de pagament i de paid media, ostres, les estiguis fent correctes, no? És a dir, jo crec que l'avantatge que tenim, o que tenim la SEI, que tenim les pimes, és que, hi ha un munt de coneixement al voltant nostre, per tant, podem ser, no?, podem fer allò, podem collir i triar i anar buscant espais, no?, per anar-nos desenvolupant nosaltres. I després jo crec que també hem de ser, en funció del tamany, no?, tenir la capacitat d'anar-nos acompanyant d'equips externs que ens ajuden a anar més ràpid o a suplir capacitats que aquella companyia no té. Amb les dades és molt evident també. Al darrere, no?, quan parlàvem us feia la broma de l'equip de dades del Sabadell, no?, la professió de data science, no?, de data strategies, perfils de matemàtics, de físics, estan gestionant, no?, com qualsevol d'aquestes empreses grans, doncs amb 10 o no sé quants clients teniu, però 8 o 9 o 10 milions de clients, doncs imagineu-vos el conjunt de dades que estan gestionant, no? Però ja, a vegades, aquests equips tenen que ser interns, però en entorns de pime, doncs aquests petits ajuts, amb empreses que s'ajustin una miqueta a les teves necessitats, doncs poden venir bé per anar més ràpid. Va, més. Ho deixem aquí. I no us canso més. Sí? Bé? Doncs escolta'm, ha estat un plaer, eh?